Evident que jo aquesta nit no hauria d'estar aquí. Qui hauria d'estar aquí és l'Oriol Junqueras, en Carles Puigdemont o en Toni Comín. Una decisió política d'institucions penitenciàries, que per cert depèn del govern del PSOE i de la GEC, ha silenciat un altre cop els nostres representants. Ens volen silenciats, ens volen derrotats, però no callarem mai i no defallirem mai. I estem aquí perquè no volem fer efectiva aquesta repressió. L'Oriol Junqueras seguirà el camí de la llibertat que li marcaran els vots i la ciutadania. De la mateixa manera que la setmana vinent el veurem agafant l'acte al Congrés dels Diputats per aquesta empenta de llibertat que li va donar la victòria del 28 d'abril, el mateix passarà al Parlament Europeu. No desaprofitarem cap oportunitat en lloc per donar veu a l'independentisme. El que sí que us demano és que, atès que ni l'Oriol Junqueras, ni en Carles Puigdemont o en Toni Comín poden estar aquí, jo també us he portat una intervenció de l'Oriol Junqueras que està gravada aquí i que espero que podeu passar al minut d'or i que ara, si em permet, Xavi,